Avui, el Christian se'n va a casa amb una bona notícia. L'escola li cedeix un ordinador per poder estudiar. Fins i tot té una connexió pròpia a internet, la MiFi. Visca! Podré jugar i veure els meus youtubers preferits! Pensa. Ara bé, el Martí, el seu tutor, ha donat a tothom unes consignes ben clares. No és cap joguina, no el feu malbé i porteu-lo sempre carregat a classe. A casa, el pare de seguida ha volgut mirar el resum dels partits del cap de setmana i la mare i la germana petita han descarregat dibuixos animats mentre berenaven. Quan el Christian vol engegar-lo, el teclat és ple de molles, els botons s'enganxen i apareix un missatge que diu «Equip infectat». No! I ara què diran a l'escola? Tots han après que l'ordinador no és cap joguina, que cal cuidar-lo perquè altres nenes i nens el puguin fer servir en el futur i perquè, sobretot, és una eina d'estudi.